Em dic Daniel Camps, soc enginyer i doctor en telecomunicacions. Porto 20 anys fent recerca en xarxes inalàmbriques i he treballat en tecnologies com Wi-Fi, WiMAX i des del 2013 estic treballant en recerca en xarxes 5G i des de fa poc en xarxes 6G. Dins d'Idoscat soc director del grup de comunicacions inalàmbriques que es diu Mobile and Wireless Internet i també soc director d'estratègia tecnològica. Tenim dues línies de recerca principals. La primera li diem Software Defined Wireless Networks i investiguem sobretot el que és la infraestructura que hi ha darrere les xarxes de telecomunicacions i l'altra li diem línia de V2X o comunicacions vehiculars i ens centrem en una aplicació de les xarxes inalàmbriques que són les comunicacions entre vehicles. Doncs és fer projectes d'investigació que poden ser amb clients privats, empreses que ens venen i ens plantegen un repte, o projectes col·laboratius on treballem amb moltes altres empreses i universitats i centres de recerca a nivell europeu i normalment el projecte consisteix en hi ha un repte relacionat amb les comunicacions, hem d'inventar o dissenyar una nova solució per resoldre aquest repte, la implementem, normalment fent software, no fem hardware, ens centrem en el software i el projecte acaba amb un demostrador, una prova de concepte on ensenyem que la nostra solució pot adreçar els requeriments que teníem al principi. La línia SDWN portem gairebé 4 anys treballant amb una empresa que es diu Satelliot, que és un operador de telecomunicacions català que es va presentar a nosaltres amb un repte que era volien llançar satèl·lits d'òrbita baixa que poguessin donar connectivitat a sensors que poden estar a qualsevol lloc i el repte que tenien és que aquest satèl·lit pot no estar connectat al segment terrestre. I això és una cosa que les xarxes de telecomunicacions no podien fer en aquell moment. Nosaltres vam començar a redissenyar el core de la xarxa perquè això fos possible, posar nous elements en el satèl·lit que no hi eren fins en aquell moment i recentment hem aconseguit demostrar la integració d'aquest servei amb un operador comercial. És a dir, que allò que fa 4 anys no era possible, avui estem a punt de llançar satèl·lits que tindran aquesta tecnologia. I pel que fa a la línia V2X, un projecte representatiu és el projecte 5GMet. Aquí quin problema intentem solucionar? És el problema del roaming. Avui, si creues la frontera entre Espanya i França, per la Jonquera, doncs veuràs que el teu mòbil tarda uns 2 minuts a reconnectar-se. Això és un problema en certs serveis vehiculars que s'estan dissenyant. Doncs a 5GMet hem aconseguit reduir aquests 2 minuts a 250 mil·lisegons. I també fa poc ho hem demostrat no només amb cotxes, sinó també amb trens. A la Jonquera hi ha un túnel que passa molt a prop de l'autopista AP7 i hem pogut demostrar els 250 mil·lisegons tant amb trens com amb vehicles i aquest projecte també acabarà d'aquí poc i ha sigut un altre èxit. El principal repte és com fem que aquestes noves generacions de telefonia mòbil puguin arribar a tota la societat i tothom se'n beneficiï. Tots estem veient que el 5G costa desplegar-lo. El tenim a Barcelona, però si te'n vas una mica a l'interior costarà trobar-lo. Com ho solucionem això? Les xarxes per satèl·lit són una manera de, a cost reduït, donar accés a molta més gent. L'altre repte és fer que les xarxes mateixes siguin sostenibles tant energèticament, reduir el consum d'energia d'aquestes xarxes, com econòmicament. El que s'estan veient els operadors és que gran part dels ingressos se'ls queden els grans hyperscalers, Google, Amazon, Meta, mentre que l'operador, que és qui posa la infraestructura, no és capaç de rendibilitzar. Doncs donar noves funcionalitats, noves APIs, va en aquesta direcció. Pel que fa a la línia de comunicacions vehiculars, els objectius són molt clars. Gestionar el tràfic de manera més eficient, que vol dir reduir accidents, reduir emissions, tant pels fabricants d'automòbils, pels usuaris de la via pública i pels operadors d'infraestructura viària.